A nivell estatal, la xifra de contagiats avui per coronavirus és lleugerament superior a la de les darreres 24 hores. Pateixen la malaltia 191.726 persones. Són 2.600 positius més que ahir. El nombre de morts també augmenta. Són ja 20.000, que són 565 més que ahir divendres. I pel que fa als pacients que s'han recuperat, que han rebut l'alta, la suma és ja superior als 74.000. Continuen sent superiors les altes diàries, més de 3.000 avui, que no pas les víctimes comptabilitzades cada dia per coronavirus. A tot Espanya, si bé cada dia es comptabilitzen encara casos positius de coronavirus, avui el total és ja de més de 191.000 persones. Les altes, és a dir, els pacients que s'han curat i tornen a casa, també va en augment. La xifra ja de 74.600 són 2.000 més que fa 24 hores. L'evolució de la malaltia, segons dades facilitades pel Ministeri de Sanitat, mostren clarament com la corba a poc davalla. Si durant el mes de març es va anar produint l'escalada de contagis, ara, durant aquests darrers dies del mes d'abril, s'observa una davallada encara que lleugera. Per això les mesures de confinament són essencials per tal d'evitar la propagació de la Covid-19. Precisament el que no volen els experts és una relaxació i que se saturi de nou el sistema sanitari. Tenemos que llegar a tener un nivel de descenso, un número de nuevos casos diarios suficientemente pequeño como para que, si empezamos a relacionarnos un poco más, no vuelva a explotar la epidemia. Porque el problema más gordo, obviamente el número de casos es muy importante, pero el problema más gordo es que tengamos capacidad suficiente para responder a los enfermos que tengan que hospitalizarse y que tengan que ir a las unidades de cuidados intensivos. Lamentablement, les víctimes són encara elevades, 2.043 avui, 565 més que ahir. Tot i això, hi ha 54.000 persones més que s'han curat que no pas han perdut la vida. Per comunitats autònomes, Madrid és la que compta amb més positius, gairebé 53.000, seguida de Catalunya amb 39.900, Castella-La Manxa amb 16.000 i Castella i Lleó amb més de 15.000. Ceuta i Melilla, en canvi, només acumulen un centenar de malalts per coronavirus.